Bona tarda a tothom. Per qui no em conegui, em presento. Em dic Jordi Sánchez i ara mateix soc el president de l'Arxiu Històric de Roquetes Nou Barris, que avui penso que fem una doble o una triple funció. Una primera funció que som els anfitrions d'aquest local. Per tant, us donem la benvinguda i espero que qui no ens conegui el pugui conèixer. Una segona cosa que també avui és un dia emotiu, perquè sí que farem la presentació del llibre, però per nosaltres com a arxiu, en veritat, és un acte d'homenatge. Un homenatge al Ginés, una persona que els que vam estar colze a colze amb ell aquí i fem moltes coses, per nosaltres és emotiu i penso que ho faig extensiu a la família perquè també segur que és un dia emotiu d'emoció. Per tant, ja no només per l'arxiu sinó per la família, avui és un gran dia. I una tercera funció, penso, no només ja com a anfitrions o com a homenatge al Ginés, sinó en veritat també penso que és un homenatge també en el propi arxiu. Per què? Perquè, en definitiva, el Ginés, una de les coses que el distingien és que era un més. És a dir, que nosaltres, quan treballàvem amb ell, ens feia sentir com un bon company. Per tant, també en aquest sentit, agraït a ell. I com dels que algunes vegades heu vingut esporàdicament fent coses especials i fora de la rutina, avui jo mateix m'he permès saltar-me els protocols, si és que existeix, i una de les coses que jo també sempre he volgut és que a vegades quan hem fet homenatges en vida a una persona que ha portat molts anys a l'arxiu, o jo mateix, quan jo vaig complir 50 anys, me'n recordo com m'han quedat tot de vídeos i tal, i avui aquest homenatge no el podem fer amb el Ginés, però bueno, el podem fer a la família, per tant, cantaré. És fora de l'habitual, però ho farem. Per tant, farem aquesta cançó al principi i després un company, al final, per acabar l'acte, farà una altra cançó. Veureu que som estils diferents, són cançons diferents, i una de les moltes coses que em feia pensar, vaig pensar en 3-4 cançons, quina podria ser, i una de les que molt em va fer reflexionar, és una que a us sona, l'original és italià, és la cançó Que serà, i en castellà també es va traduir com Que serà, però és una cançó que et serveix en veritat per moltes coses. Cada comença dient què serà de mi vida, què serà, serà. Doncs una mica és pensar amb els records que tenim, ell no està present, però d'alguna forma està amb nosaltres i que continuarà estant. Per tant, amb el seu llegat. Per tant, espero que us agradi. I si no, doncs ho sento. Gràcies. Si algú se la sap, pot cantar, Gràcies. Pueblo mío, estás en la colina, tendida como un viejo que se muere. La pena y el abandono son tu triste compañía. Pueblo mío, te dejo sin alegría. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será de mi vida? ¿Qué será? Si sé mucho o no sé nada, ya mañana se verá. Y será lo que será. Mis amigos ya se fueron casi todos, y los otros partirán después que yo. Lo siento porque amaba su agradable compañía.
es mi vida y tengo que marchar. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será de mi vida? ¿Qué será? En la noche mi guitarra dulcemente sonará y una niña de mi pueblo llorará. Amor mío, me llevo tu sonrisa, que fue la fuente de mi amor primero. Amor, te lo prometo, como y cuando no lo sé, más doy que yo regresaré. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será de mi vida? ¿Qué será? En la noche mi guitarra dulcemente sonará y una niña de mi pueblo llorará. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será de mi vida? ¿Qué será? En la noche mi guitarra dulcemente sonará y una niña de mi pueblo llorará. Bueno, un cop trencat el protocol, doncs donem per començar, si us sembla, l'acte. Bé, ara sí que em poso més seriós. Em toca parlar com a president de l'entitat. Bé, ha arribat per nosaltres un dia molt esperat, i no un dia, sinó anys esperats, perquè és un llibre que ha costat de sortir. L'Oriol ens explicarà després tot el procés com ha anat, però en veritat és un llibre que feia temps que esperàvem i, com hem dit al principi, doncs, llàstima que no ha estat aquí a Ginés per poder-lo veure, però d'alguna forma jo crec que veurà el resultat, perquè en definitiva és la seva feina i la feina de l'Isabel. L'Isabel, doncs, al llarg de les entrevistes, de tot el que ens anirà explicant també, doncs, una mica ens ha portat amb això. Em toca presentar una mica l'entitat. Suposo que molts de vosaltres coneixeu l'Arxiu. Nosaltres som una entitat sense ànim de lucre, en què la nostra visió, la nostra feina, pràcticament, són tres eixos molt importants. Un eix molt important és defensar, per exemple, el nostre patrimoni. Per tant, també fer aquesta locució a vegades amb l'Ajuntament, amb el districte, fer veure a tothom que Nou Barris té un paper molt important dins de Barcelona. Per tant, aquesta funció de defensa de patrimoni la tenim. Però no només defensa de patrimoni, sinó la defensa de tot allò que és de Nou Barris. És a dir, des de defensar, per exemple, la nostra història, en què hem de partir d'una idea que penso que sempre hem estat menyspreats, que és la pròpia història de Nou Barris o dels antecedents de Nou Barris quan formaven part de Sant Andreu. Encara hi ha molta gent que no ho té clar. És a dir, quan ens expliquen que un Nou Barris com si hagués nascut ara fa 40 anys o fa 60 anys, doncs no és així. Vull dir, a mi que m'agrada precisament investigar el segle XIX de Nou Barris, doncs una de les coses que tinc molt clares és que tenim uns elements patrimonials històrics brutals i que malauradament a vegades no se'ns tenen prou en compte. Doncs per tant aquesta és una segona funció nostra de l'Arxiu, no? És a dir, primer investigar, recuperar tota aquesta memòria històrica i després, amb l'ajuda d'altres entitats, amb l'ajuda de fins i tot la pròpia administració, que sempre hem d'estar al costat perquè ens recolzi la nostra història. Doncs tot això és fer veure i que coneguem molt més les nostres arrels, i una de les funcions és aquesta. I una altra funció, com també sabeu,
doncs tenim la sort que disposem d'un local, que en aquest cas sí que és un local, doncs, és de l'Ajuntament, i tenim aquest local una mica que ens serveix per anar recopilant totes les donacions, tota la informació que anem rescabant, que anem investigant, anem descobrint, en tots els sentits, des de plànols que ens serveixen per il·lustrar, des d'una biblioteca impressionant de llibres que us recomano que vingueu a l'arxiu per documentar-vos, com el cas d'avui. El cas d'avui que és el Ginés, un fotògraf, i que, per exemple, també un dia va arribar a l'arxiu i puc dir que, més o menys, el Ginés i jo vam començar a venir a la mateixa època, aproximadament. Ell va venir un paret abans que jo, però jo vaig arribar aquí a l'arxiu el 2012. És a dir, ara vull parlar una mica més d'aquesta vivència jo personal amb ell. Jo quan arribava a l'arxiu, jo era una persona que jo el veia molt metòdic. És a dir, jo arribava a l'arxiu, era un nou, jo era dels nous, i ell era una persona que estava assentat a la taula, recordo, amb les fotos, anar mirant les fotos i la maquineta anar passant les fotos a digital, per exemple. I era una persona que en principi jo el pensava com una persona molt seriosa, la primera sensació que em va donar. Però després, al llarg del temps d'anar-lo coneixent, vaig descobrir que era tot el contrari. Jo al final m'ho vaig passar molt bé amb ell, també. I algunes anècdotes, en tinc moltes, però com han de parlar també ells, doncs una de les anècdotes, per exemple, segurament la Marta també se'n recorda, quan havíem de fer el llibre d'F2 del llibre d'abans, que algú de vosaltres suposo que l'ha vist, doncs ens havien de fer la foto dels autors, no? I clar, li vam dir, quin és? Per què no quedem un dia amb tu i ens fa les fotos i tal? Sí. Ell sempre animat per fer-ho tot i per ajudar-nos amb el que calia. Al final ens vam plantar a la parròquia de Santa Eulàlia de la Piscina. Ens va fer, quantes fotos, Marta? Tropecientas fotos. Però tropecientas que no sabíem que després a l'hora de triar, i a més, era molt divertit, que ens deia, ara poseu-vos mirant cap allà, ara poseu-vos mirant cap allà, ara us gireu i feu com si estiguéssiu muntats a cavall. Ara, o sigui, va ser com una sessió de fotografia espectacular que després pensàvem, però si només és per posar la cara, que és que si l'editorial només vol la nostra cara. I llavors, clar, per triar les fotos, clar, al final vam triar una, és la que surt a la portada. Si no la coneixeu la foto, mireu el llibre perquè és una foto curiosa, però que en definitiva d'aquell dia n'hi ha moltíssimes fotos. És a dir, sempre estava pensant formes de com fer aquella fotografia. Em callo perquè penso que en principi jo només havia de presentar l'acte i en veritat he de donar la paraula als dos, per tant moltes gràcies per estar aquí i donaré la paraula a l'Oriol, que penso que també és molt important que ens expliquin des de dintre com ha funcionat tot el llibre, el tema del llibre, que en veritat avui venim a la presentació d'un llibre. Per tant, gràcies. Primer de tot, dir-vos que jo no estic acostumat a parlar en públic, per tant, normalment els actes hi ha algú de l'Ajuntament i en aquest cas se'm va demanar des de l'arxiu. Jo soc la persona que és de la direcció de serveis editorials de l'Ajuntament i vaig haver coordinat i editat el llibre. Dic que no estem massa bé. Perdoneu si no l'he fet servir. Suposo que estic acostumat a l'escola a cridar molt, per tant... Ja només em faltava el micro, No, estava dient que jo parlo en nom de la Direcció de Serveis Editorials de l'Ajuntament de Barcelona, que segurament molts no ho coneixeu, però és la part de l'Ajuntament que s'encarrega de coordinar, editar, promocionar i distribuir els llibres que fa l'Ajuntament. En aquest cas, aprofitaré per fer una petita explicació. L'Ajuntament de Barcelona té aquesta direcció, que té un servei editorial, que sota el nom de Barcelona Llibres, publica llibres. És un cas bastant especial, diria que a tot el món. És difícil trobar un altre ajuntament
que tingui aquesta intenció de publicar llibres i que els fa amb intenció de donar un benefici social a la ciutadania, no de buscar cap benefici comercial i de publicar aquelles coses que moltes vegades les editorials privades no s'atrevirien a fer. Llavors, en aquest sentit, doncs, la veritat és que també és un orgull treballar en aquesta direcció perquè creiem que fem una feina molt important. Per tant, jo us parlaré des del punt de vista del que ha sigut el procés del llibre. Deixeu-me dir també, aprofitant això, que aquest llibre és producte naturalment no només de la meva feina, sinó de molta gent que treballa a la direcció, perquè no és només editar el llibre, sinó és també pensar com el farem. Per tant, hi ha un treball d'una dissenyadora que des d'aquí és externa, però ja m'ha disculpat que no podia venir, que és la Judit, que també després us parlaré de la seva feina. Hi ha una feina d'edició que en aquest cas he fet jo, però hi ha altres companys que estan aquí, com la Marga, l'Helena, la Imma. També hi ha tota la part de producció del llibre, que és la interior, que porta l'Òscar, que tampoc hi és, la Maria Àngels Alonso, que porta la distribució, i la Núria Mamut, que porta la comunicació. Més que ara un reconeixement perquè hi ha molta gent darrere d'un llibre moltes vegades. Perdoneu, sí, no m'estic acostumant. Dit això, que volia ser ràpid, jo el que primer volia dir és que naturalment ja s'ha comentat que aquest llibre naturalment és un homenatge al Ginés. Jo no vaig tenir la sort de conèixer-ho, però a través de l'Isabel i dels companys de l'arxiu m'han parlat i naturalment aquest llibre, malauradament, havia de ser un homenatge i al final ha sigut un llibre pòstum, i això als que ha sigut molt greu, primer és a nosaltres, no era la nostra intenció, evidentment, però en una sèrie de processos que explicaré una mica més de detall més endavant, doncs ha fet que al final ha pogut ser així. Però vaja, estic segur que el Ginés, allà on sigui, doncs estarà molt satisfet. Està aquí. Segur, això segur. Dit això, perdoneu que miro les notes perquè si no, Bé, el procés del llibre, només dir-vos com a dada aquest llibre, els llibres que fem s'aproven a través d'un consell d'edicions. Dos micros, sí. No, us deia que aquest llibre, perquè tingueu una idea, els llibres que fem passen un procés que els ha d'aprovar un consell editorial, que hi ha l'Ajuntament, i aquest llibre es va aprovar l'any 2016, d'acord? Sí. I això no passa habitualment, però en aquest cas doncs, una sèrie de factors van fer que el llibre s'hagi arribat tan tard, una mica tard. Dit això, el llibre es va aprovar el 2016, naturalment quan s'aprova un llibre, el llibre s'ha de posar en marxa, i al posar en marxa hi havia el procés més important, que era que l'Isabel, que és la que va portar la proposta, que era la persona que coneixia el llegat del Ginés a l'arxiu, doncs ens va venir la proposta i aquesta proposta s'ha d'elaborar. L'elaboració de la proposta va acabar sent una proposta de text de l'Isabel, que pels que encara no heu llegit el llibre, que segurament són la majoria, perquè fa poc que el tenim, us he de dir que és un text molt interessant, jo diria fins i tot d'aquest text se'n podria fer un guió d'una pel·lícula, crec jo, perquè el personatge del Ginés crec que té aquesta vessant, jo he pensat que a veure si algú s'atreveix a fer-ho, i hi havia la part de la selecció fotogràfica, que l'Isabel al conèixer l'arxiu era l'encarregada de fer-ho, perquè naturalment totes les fotos no podien sortir. Aleshores, una vegada vam tenir tot aquest material, que ha acabat sent, com veureu amb el llibre, està estructurat en 3 parts, l'Isabel ja va ser més a fons. Una primera part que és dels inicis del Ginés, amb les seves primeres fotografies aquí del Verdun, sobretot. El seu trasllat al centre de Barcelona, en el qual el llibre agafa la dimensió de ciutat, i la seva tornada al barri. Així està estructurat, diguéssim, el relat escrit i el relat fotogràfic. Dit això, llavors el llibre tenia el text, tenia les fotos, però també donar-li la forma. I aquí és on arriba una de les decisions, és com plantegem aquest llibre. I aleshores aquí intervé la figura del dissenyador, que és una noia que es diu Judit Muixacs, una noia molt jove. Nosaltres vam fer el pensament que una noia jove ens podria portar una visió diferent també de les fotografies del Ginés, que tenien els seus anys, i que per tant ens podria portar una certa nova visió que creiem interessant.
I aquí, com tot, ha de fer una elecció amb les coses. Aleshores, els llibres de fotografia, molts estareu acostumats a llibres, ell parlava dels llibres refadors, que s'han fet del barri, que naturalment són molts dels llibres, que estan estructurats d'una manera més com un recull fotogràfic, estructurat, diguéssim, de forma més clàssica. I a nosaltres ens va fer la proposta, aquesta noia, de fer una mica de trencament amb tot això. Veureu el llibre que té una forma que trenca una mica amb tot això, no només pel format, pel tipus de paper, pel tipus de coberta que té un cartró, sinó que veureu que les fotos estan organitzades a vegades de forma una mica aleatòria. N'hi ha alguna que és vertical, altres que són horitzontals, que ocupen diferents espais. Això naturalment és una aposta que pot agradar a alguns i altres més o menys, però que nosaltres creiem que li donava al llibre el que diem un aire de modernitat. Nosaltres el que volíem és que el treball del Ginés, el reconeixement del Ginés, no només fos al barri, que segur que el té i que el seguirà tenint, sinó que fos de ciutat i que no només fos de la gent del barri, que també, sinó de, diguéssim, també del món de la fotografia, de la gent que treballa la fotografia de la ciutat, que també li donés aquest reconeixement al Ginés. I per tant, vam apostar per una idea d'un llibre, diguéssim, modern, entre cometes, i que també pogués atreure a un públic que igual no coneix el Ginés, però que està interessat en la fotografia. Aquesta va ser una mica el procés i la decisió final que vam tenir. Jo crec que poca cosa més, dir-vos que també el llibre d'alguna manera també es converteix en un objecte, el que diem, un objecte que nosaltres creiem que és molt bonic, molt preciós només per com és la gent també el pot comprar. Jo per acabar el que voldria és que, com us deia abans, el Ginés no el vaig conèixer personalment, però a través de les paraules que ha recollit l'Isabel, doncs l'he pogut conèixer una mica. M'oblidava una cosa, com veieu el títol també que és important, també la discussió del títol a vegades costa, no? I nosaltres al final vam apostar perquè fos un títol fàcil, es comprèn, però que sobretot tingués també la paraula Barcelona, per això que deia abans, perquè la figura del Ginés arribés a tota la ciutat, perquè el seu relat fotogràfic no només és d'aquest barri, sinó que és de tota la ciutat. I jo per acabar només us diré una frase que està aquí al llibre, que diu, relacionada una mica amb el subtítol del llibre, que està aquí molt petit a sota, que es diu la bellesa quotidiana. Hi ha un moment que diu, m'interessa la gent en els seus actes quotidians, que no per quotidians es repeteixen cada dia. Aparentment són idèntics, però si mires atentament i et forces a mirar amb intencionalitat, descobreixes la bellesa. I acaba dient al final, la bellesa l'has de buscar. El Ginés la va buscar. Gràcies. És la primera presentació de llibre que l'editorial, en aquest cas l'Ajuntament de Barcelona, parla de tot el procés de creació del llibre. Això, és a dir, tenim el llibre, el consultem a la biblioteca, anem a comprar-lo, però tota la història que hi ha darrere el llibre, jo crec que és magnífic, que l'hagis explicada. I d'altra banda també ja especialment i en concret, Ajuntament de Barcelona i Edicions, crec que han apostat també, o estan apostant, per poder fer llibres com el del Ginés. Certament és una aposta decidida, però la ciutat, diguem-ne, en aquest cas representada per publicacions de l'Ajuntament, ha cregut en aquesta proposta que va fer el Ginés, que és una proposta consensuada, excepte perquè el Ginés ja no hi era en la part de disseny. Però tant en el contingut com en tot el procés previ a l'edició, estàvem en contacte directe amb el Ginés i amb la Regina. Jo vaig conèixer el Ginés, hauria de ser cap a l'any 12, més o menys, preparava un llibre sobre dones de nou barris i no hi havia manera de trobar en els arxius públics fotografies de... Dieu alguna cosa?
Era un ordenador que hablava. Ah, vale. És difícil, era molt difícil trobar imatges de ciutat no central, és a dir, d'allò que està o s'ha considerat als marges de la ciutat, i també era molt difícil trobar en els arxius públics imatges de dones més enllà d'imatges històriques. Llavors, quan vaig consultar l'any 12 aproximadament l'arxiu fotogràfic del Ginés, em vaig quedar absolutament impactada perquè crec que hi ha 3, 4, 5, 6, 7 fotos que formen part, i 50, i 100, que formen part de la història, no només de la història de la ciutat, sinó també de la història de la fotografia de Barcelona. És a dir, hi ha una narració, una narrativa de la imatge fotogràfica de la ciutat que ha tendit a focalitzar el centre. I moltes vegades, quan algun d'aquests fotògrafs que miraven al centre venia als suburbis, i reivindico la paraula suburbi, el que feia d'alguna manera, algun d'aquests famosos, no diré noms, era crear una imatge que tendia a... hi ha una paraula específica per això. Perdona? No, accentuar no, és a dir... Anorrear. Com? Anorrear. Anorrear, és a dir, a crear d'alguna manera una narrativa sobre el suburbi absolutament pejorativa. Llavors, el que fa el Ginés, i que l'Oriol ha citat aquesta frase, aquest esforç per trobar la bellesa al barri i a la gent del barri, jo trobo que en la història de la fotografia de la ciutat és una aportació cabdal. No és només una aportació pel barri, que és fantàstic, o pel districte, que és genial, sinó que el llibre del Ginés, l'obra del Ginés, jo crec que cal inscriure-la en la història de la fotografia de Barcelona. I això era la voluntat una mica del llibre, és a dir, donar aquest reconeixement i posar en valor l'obra fotogràfica del Ginés. Jo més que... Quines imatges, jo crec que aquestes que us parlava, 1, 2, 3, 4, 50. Per mi, en aquell moment, en l'any 2012, una imatge que em va frapar i que crec que és molt insòlita en la història de la fotografia, no només de Barcelona, sinó catalana, és la senyora Gertrudis. La senyora Gertrudis, que no sé si la coneixeu, és aquesta imatge fantàstica, i el Ginés ho deia. La senyora Gertrudis vivia 2 blocs més avall del meu, era vídua. El seu fill era venedor ambulant i passava moltes temporades sola. Eren vells amics, per a mi era com la meva àvia, una persona comunicativa, alegre, simpàtica. Veure-la era com veure la vida. La vaig voler retratar a casa seva perquè la mantenia tal qual. No com la meva, que per guanyar espai havíem cobert la galeria amb obra i vidre i havíem traslladat la cuina a la galeria. Recordem que les cases tenien 20 metres i moltes galeries es van cobrir i es van fer la cuina... Vivíem 4. Exacte, vivíeu 4 en aquella casa. Aquesta fotografia, deia el Ginés, és tot el contrari de l'ambigüitat. Perquè és una fotografia tan icònica, tan profunda. M'ha sobtat, quan he comentat aquesta foto o he ensenyat aquesta foto, crea impacte. És a dir, realment no és una foto ambigua, és una foto fantàstica. Soc una forofa de les cuines, m'ha interessat investigar les cuines i us he de dir que no hi ha fotos de cuines. És a dir, hi ha fotos publicitàries de les cuines, però una dona asseguda en aquesta cuina amb tots els detalls de cuina botano, els fogons, és magnífic. I sobretot la mirada de la senyora Gertrudis, la mirada que el Ginés va aconseguir captar de la senyora Gertrudis. Una altra foto que jo considero també icònica per la ciutat de Barcelona, no només pel barri, sinó per la ciutat de Barcelona i per la història de la fotografia, és la dels safareigs. És a dir, són espais molt poc tractats visualment i no és només l'espai, sinó sobretot la gent que hi ha i el rotllo que s'ha generat entre totes aquelles dones que estan rentant i les criatures. Amb un fred que t'hi mories. Amb un fred que t'hi mories, Jo era una l'aigua. nena que no arribava als safarets i anava a rentar. Ja.
i bueno, era massa. Però ho passàvem bé. Exacte. És això que queda, jo crec que el Ginés ho va pillar, no? Aquest estar, aquesta comunitat que creen espais considerats al marge de la ciutat. Hi ha moltes fotos, no relataré, però torno a repetir, les fotos del Ginés jo crec que són d'alguna manera imprescindibles per entendre la història de la ciutat i la història també de la fotografia d'aquesta ciutat. L'Oriol m'ha pillat una frase, crec que és interessantíssima aquesta: m'interessa la gent i els seus actes quotidians, coincidint que no per quotidians es repeteixen cada dia. Aparentment són idèntics, però si mires atentament i et forces a mirar amb intencionalitat, descobreixes la bellesa. Tinc més frases, anirem llegint. Com vam fer aquest poti-poti entre fotos i converses. Un cop va ser aprovat el projecte per les edicions de Barcelona, vaig començar a venir a l'arxiu just, crec que era el dia que es tancava tot per la Covid, o 2 dies abans. Recordo la Carme, el Josep Maria, estàvem bastant espantades, per no dir l'altra paraula, perquè no sabíem si a més la nostra interacció podia ser perillosa o no. Crec que portàvem mascaretes, intentàvem mantenir la distància i ells m'acompanyaven en facilitar-me les imatges i durant diversos dies anar seleccionant aquelles que a mi d'alguna manera em frapaven molt. I després d'això va venir les converses telefòniques amb el Ginés perquè no podíem veure'ns, no podíem, i en el rerefons la Regine que anava comentant coses. Amb molta discreció, he de dir. Només quan acabàvem la conversa tècnica, per dir-ho d'alguna manera, apareixia la veu de la Regine. I li agraeixo molt que eren moments difícils per tot, pel Ginés perquè no estava bé, per la situació general que era bastant angoixant, i com sempre la Regine em fa riure. I això m'ho agraeixo. Van ser converses telefòniques de bastantes conferències, trucades telefòniques, i a mi m'impressionava molt les frases que em deia el Ginés. Allò, m'estava parlant però és com si fes de vegades un poema, d'una profunditat i d'una sensibilitat extraordinària. I jo no diria, us podria llegir més frases al Ginés, allò que dius, mare de Déu, que està dient aquest senyor. Coses més tècniques, com ara la geometria és la base de l'estètica i la llum ajuda a interpretar. Al capvespre, la llum intervé sobre els cossos i els embelleix. Geometria i llum són a la base de la creació. I la gent esdevé el moviment i atorga vida al carrer, al passeig. Al carrer, la ciutat, amb la gent que està viva, sempre hi ha algú que acompanya la foto. Les vides de les persones del barri no sempre són fàcils, però mai no he buscat el drama. Com deia el Ginés, he buscat la bellesa. Jo recomano profundament que mireu el llibre i sobretot les imatges, però també aquestes profundes o tot un pensament que va elaborar al voltant de la fotografia, la bellesa, la vida, que capta perfectament en les seves imatges. I res, micro obert i... Jo volia comentar... No, dret, aquí no triu. Què cantaràs? I tant. Un micròfon. Jo no canto. Gràcies, Jordi. Segurament serà més curt del que pensava perquè moltes coses ja les ha dit el Jordi. Jo el que volia fer,
sols, per això he pres unes notes aquest cap de setmana i era fer un petit recordatori del meu tracte amb el Quinés durant els 12 anys que ell ha estat entre nosaltres, perquè com ja he dit el Jordi, ell ens va arribar aquí l'any 2011 portat per un senyor, Roberto de la Huerta, que ja segurament molts de vosaltres coneixeu. Per què se'l va portar? Doncs perquè el Quinés va oferir el seu llegat a l'associació de veïns de Verdum i allà, dissortadament, per falta d'espais i coneixements tècnics, no se'l va poder fer càrrec i per això se'l va portar aquí. Llavors, aquell mateix any, el 2011, el mes de setembre, Marta Grau, que la tenim aquí, en aquell moment no se'n podia fer càrrec al president, que teníem, llavors ella es va fer càrrec de fer-li el conveni. Llavors, Inés, recordo, si vols explicar tu com va anar? No? Sí? No, més que res va ser quan va vindre a l'arxiu i vam deixar el micro, que és el micro. Bé, quan allà va vindre a l'arxiu i vam decidir que volia fer una donació de la seva documentació, jo vaig ser encarregada de fer la signatura juntament amb ell, perquè la Gemma, que en aquell moment era la presidenta, no va poder venir i vaig ser jo. O sigui, va ser una miqueta a l'inici de tota la relació de nosaltres d'aquest dia. Sí, va ser curiós perquè mentre ells estaven fent les signatures, jo vaig fer fotos d'aquell moment i com que el Quinés anava mirant tots els papers un per un, s'endarreria molt, no tenia paciència i ell s'hi donava pressa. I ell en aquests moments no ens cotejàvem encara. I ell em deia, vostè té molta pressa, oi? Vostè té molta pressa. Vaig callar i que fessin les... Durant aquests anys van ser molt emotives les estones en què ell, el Quinés, va estar juntament amb la Carmen, la meva dona, fent la digitalització dels negatius, que cap als anys han servit alguns d'ells per il·lustrar aquest llibre. Ell va dir en aquells moments que estava molt emocionat. Per què? Perquè mai havia vist positivats aquells negatius. Per què? Perquè en el moment en què feia aquelles fotografies potser no tenia els mitjans econòmics necessaris per fer els revelats, és a dir, els contactes. I era la primera vegada que veia aquelles imatges que ell havia creat. I ara les podia veure a l'ordinador, esclar. Aquí a l'arxiu se'n va fer, ja es diu en el llibre, la primera exposició que va ser el Verdum parcel·lat, i llavors aquí va haver-hi una aparició. Va aparèixer una persona que la tenim entre nosaltres, que és la Marta del Clos, que no sé si vol venir aquí a parlar també, i serà docent. Bueno, el va descobrir. La Marta del Clos és una persona que és molt entesa en fotografia, que ha fet llibres de fotografia, és freelance, i estava preparant una instal·lació per encàrrec del Museu d'Història de Barcelona que s'havia de realitzar en el Tinell i en el qual havien de participar una sèrie de fotògrafs ja consagrats de Barcelona. I llavors el va veure, va vindre aquí, va veure aquestes fotografies i en va seleccionar 12 per aquesta instal·lació. Escolteu, quan es va presentar aquesta instal·lació en el Tinell de Barcelona, que va vindre fins Verdum, evidentment la família i tota la colla de fans que tenia el Quinés, allò era impressionant. Allò era que posava la pell de gallina. Per què? Perquè en aquell àmbit, amb aquella música gregoriana, amb aquella instal·lació, aquell palau gòtic, allò, us juro, és una cosa per nosaltres, els que vam anar-hi, inolvidable. A partir d'aquí, aquesta exposició, que té una temporada, avui encara es pot veure perquè està cedida en l'associació de veïns d'aquí de Verdum. Després hi ha el tema de la pel·lícula, que la vam presentar aquest últim sábado, que la vam presentar aquí a Foto de Projectar, i va ser també una gran cosa perquè ell havia contribuït a la localització dels exteriors i va ser l'obra síndica del Hogar, les cases, perquè les casetes del governador eren massa petites i no tenien tiro de càmera. I deixeu-me dir, si no exploto, que en aquesta pel·lícula va debutar la Sílvia Tortosa, que va morir precisament.
I en aquesta pel·lícula també van sortir Carina i els Cínex. També a la secció de cines que han fet aquí van haver prosperes. Llavors, quan va ell protagonitzar, em sembla que era 19 anys, La vida és magnífica, amb el Joanet, resulta que quan la van estrenar, no fa massa m'han dit que la van passar per televisió, resulta que, bueno, la van estrenar al Cine Fèmina i resulta que li va fer vergonya i no va voler entrar a veure-la, perquè tenia por que el reconeguessin, no? Bé, doncs la va veure, però quan va venir a l'arxiu, perquè aquesta pel·lícula l'havien aconseguit, doncs la va poder veure aquí, es va poder contemplar des dels seus 70 anys, quan en tenia 19. I que a canvi sí que va trobar. A veure, hem de dir-ho del Tinell, i llavors ja va vindre una altra història el 2013. El 2013 va sortir un llibre que es diu La Marta de Santa Eulàlia i es tractava de buscar una noia que a la portada del llibre representés a la protagonista del llibre. I la Marta va proporcionar un contacte amb una persona que es va venir a fer aquest paper, no? I aquí al plató del projecte sí que es va fer una sessió de fotografies i una altra vegada les 100 fotografies que dèiem abans, no? I després un dissabte ens vam reunir aquí per triar quina fotografia és la millor. Mira, en 10 minuts ho vam tindre assentat. I en quart anecdòtic us diré que la fotografia que es va triar no era d'ell, sinó que era de la Marta. Bueno, seguim. Anem a... Sí, tenim la rehabilitació del Castell de Robaró, que també per encàrrec del Museu d'Història hi vam pujar 4 o 5 vegades per poder fer les fotografies, primer perquè eren analògiques i no servien, i fins que no les hem fet digitals. I a l'ús del museu, doncs volem parar, allò hem d'agafar els pantalons perquè no estigués cap vermell dels merlets, no? També molt emotiu, no? I després, seguint amb això, també recordem la Rona que l'any 2015, en l'estat que va haver-hi a la plaça de Catalunya de les dones, i que la idea de l'Isabel Segura, que es colava la famosa fotografia dels safarets, va posar en el lateral d'aquesta lona, a l'estat de les dones a la plaça de Catalunya per la Mercè. Després va vindre una altra exposició, comissariada també per la Marta del Clos, a la Uri Bartés. Allà es va emocionar molt ell perquè el va portar enganyat. I vam dir que anàvem en una exposició, no sabia què era, però es va emocionar perquè va veure que la seva foto estava posada al costat d'unes fotos del Quim Manresa que ell el tenia com en un pedestal. Bé, durant tots aquests temps també ha tingut moltes entrevistes per televisió, per Gestar, per TV, i va quedar molt impressionat amb una entrevista que li va fer a l'Olga Merino pel periòdico, una secció que es deia Gente Corriente. L'Olga Merino va fer tancar la sala de l'arxiu i es va quedar amb ell sol, i quan ell va sortir diu: mai havia confessat a ningú tantes coses com a aquesta dona. Això seria per això abans de conèixer l'Isabel. També és veritat que va quedar molt satisfet perquè la fulla del diari compartia pàgina amb un article del Jordi Evo. Després va vindre el 2017, l'exposició de les Rambles dels Diners i l'Antijugat del Pla de l'Os, i després, el 2017, hi va haver-hi el programa aquell Sense Ficció a Ronda Parc Nacional, va tindre directors que s'hauria amb la Laura Sanz, el documentalista. Aquí va haver-hi de tot, entrevista que li van fer, reportatges del que era les rondes abans, ell fotografiant les rondes sexuals des dels llocs on els havia fotografiat 30 anys enrere, etc. I al final va ser el motiu perquè abans de l'estrena per televisió, el dia abans se'ns va convidar el mateix Rovira a un bar sota l'anella de la Trinitat, a un bar ja catolets i cava, per veure el programa del Sense Ficció que havia d'estrenar per televisió. Després tenim una espineta clavada, que és el del gran reportatge que va fer aquest home l'any 1967, va enviar a la revista Interviu, sobre tot el procés d'elaboració de l'Accís. Aquest gran reportatge que va fer perquè va conviure amb aquella gent poblat pràcticament a Sardeny durant un mes, i quan va tornar ningú li va fer cas, ningú va voler publicar. Ningú a les llegues, que va ser per no molestar el rei del Marroc.
si hi ha algun estudiós, algú que estigui interessat, aquest article, aquest reportatge el tenim aquí. Per fi es va aprovar el llibre, l'ha explicat aquí l'Oriol, i ha vingut el procés tots aquests anys d'elaboració del llibre. El Ginés era un home que li agradava molt llegir, cada dia llegia El País, i per la seva dona, llegia molta novel·la negra. La Regina va influir en el Ginés i el Ginés va influir en mi. I ara ja tinc més llibres de novel·la negra del Harry Bosch que la mateixa Regina. Vaig acabant. Sí, ya se nos agota el tiempo, ¿eh? Se nos agota el tiempo, ¿no? Bueno, pues ja està. Mira, jo només us dic una cosa, que seria de justícia que aquí en el barri se li donés un nom amb una placeta o amb un petit carrer a prop de casa seva. I que ha dedicat a l'arxiu. És una carta, diem que el Ginés està entre nosaltres, és veritat, ha deixat una carta, està dedicada a l'arxiu. En este archivo tan entrañable y original me siento que pertenezco a una gran familia con la que comparto sentimientos de pertenencia ligados por el amor a las fotografías que nos hablan y nos cuentan quiénes somos y de dónde venimos. Ginés Cuesta. Si us sembla, moltes gràcies. Si hi hagués algú que vol afegir alguna cosa, lògicament pot afegir-la, i si ningú vol afegir res, doncs com hem dit abans al principi, hem començat amb una cançó i ara acabaríem amb una altra cançó que aquí du el meu company, que una de les novetats que vam tenir precisament l'any passat, si ho sabeu, vam celebrar els 40 anys de l'arxiu i doncs va haver-hi una cançó que de veritat va ser com un himne per l'arxiu i ara doncs ens la cantaran. Per tant, jo aprofito ja per acomiadar-nos, per dar moltes gràcies per estar. Gràcies a tots. Ui, no te'n fis a mi. Bueno, ella doncs, ha començat a fer una cançó i se l'ha dedicada amb el Ginés. Tot això està improvisat. Jo no ho sabia. I doncs m'ha dit. I o sigui, de la manera que us he comentat, vaig fer una cançó que en principi està dedicada a l'arxiu, però el Ginés era membre de l'arxiu i jo especialment li dedico a l'arxiu, al Ginés, a la Regina i a les dues nenes que una va ser nòvia meva fa molts anys. La memòria no es perd, a nou barris no es perd, perquè des de l'arxiu treballem de valent per la memòria. La memòria d'una gent lluitadora cor que vol, que com els catalans de dures pedres sempre han fet pa. La memòria no es perd ni es perdrà, perquè des de l'arxiu treballem tots plegats fent camí sense aturador, recopilant vestigis de la història. La memòria no es perd, a nou barris molt menys, perquè des de l'arxiu treballem constantment per nostra història. Fem rutes ben guiades amb tot explicacions, recopilem imatges
La memòria no es perd, en el barri no es perd, per quedar de l'arxiu recuperem lentament el fil de nostra història. També, si el voleu, està aquí a la venda. El dia de Sant Jordi també el tindrem a la nostra parada de